Tinc moltes ganes de saber com fer una bona base de coca, fer una bona massa de coca, i també quina és la base d'un bon sofrit. Tenim dues persones que ens ajudaran. Un melicotó floriria primavera entre albercoques llimoneres. Juanan Fernández, professor de cuina de CIES i en Colom Cases Noves. Benvingut a Cateva, com estàs? Hola, Rafeli, què tal? Pues molt bé, molt bé. Molt bé. De vacances. Bé, sí, ja ho imaginam i ben merescudes que són aquestes vacances, però la ràdio no atura i avui, Juanan, la paraula és base. Tu quan parles amb els teus alumnes o els ensenyes les tècniques de cuina, per on comences? Quina és la base d'un bon cuiner? Bueno, la primera que nosaltres diem és la deontologia professional, és a dir, a ser un bon professional, a saber on estan fent feina, adquirim coneixements bàsics, una base, i després, una vegada que saben tot això, després ja tindran temps d'aprendre a fer receptes i versions i tal, perquè avui en dia estan molt acostumats a començar a la teulada, sense una bona base no pot fer res, i el més important és això, és saber ser un bon professional. Que bo, i que important, aquesta base, aquesta actitud de les persones, dels bons professionals, i després en gent com en Juanan Fernández coneixeran i podran millorar les seves aptituds. Amb una bona base s'estalviaran temps, s'estalvien feina, dubtes, el resultat és millor, és fonamental tenir una bona base abans de començar. Ho és. I d'avui aquesta és la nostra paraula, i jo saps amb què pensava també en fer una bona base de coques, perquè ara que estàvem en l'estiu és com hi tenim aquesta fruita i aquesta verdura tan bona i tan de temporada, és un bon moment per fer coques. Voldries ensenyar-me a fer una bona base de coca, Juana? Pues per fer una bona coca el primer és decidir quina, perquè de bases podem fer moltes, és a dir, podem fer una massa de pa dolç, tipus brioche o tipus encimada, una massa d'aquestes tobades. Podem fer una base de massa sablé o quebrada, una base de pasta de fulls i una base esponjada, no? de pa de pessic o de coca tradicional. Si ara volgués fer una per avui vespre o per demà, millor dit, per demà vull fer una coca de base salada, una coca salada, me dones els ingredients i per on he de començar? Pues mira, per fer una massa de coca salada, la típica que fem de trampó, ara que és el moment, però també te la puc recomanar si la vols posar figues, que també estan molt bones, i una coca de trampó amb figues per damunt, espectacular, amb una miqueta de paté o una miqueta de ceba confitada, està molt bé. La base seria parts iguals d'oli i d'aigua, és a dir, un tossó d'aigua, un tossó d'oli, i després aquí podíem triar la versió que volguéssim, a un tossó de suc de taronja, o mig tossonets de vi blanc, i després la farina que vaig agafant. Més o manco, si has empleat un tossó que són uns 200 grans, és dir, que en total serien uns 600 grans d'aigua, més o manco aniria 1 quilo de farina. Hem de tenir en compte que aquesta massa no du llevat, és dir, que no mostovarà, i la podem fer directament empastada, estirada fineta, i un consell que perdó, per donar-li una miqueta més de textura i de cruixent, quan la massa està estirada, el que fa molta gent antigament és untar la massa amb oli i doblegar-la una damunt l'altra, talment com si féssim una prepasta de fulls. D'aquesta manera la massa te queda més cruixent i agafa aquesta textura de massa semifullada. I després per damunt la verdura que vulguis. La base pot ser ceba, preva i domàtiga, com el trampó, però ja te dic, ara que hi ha figues, unes figues passades amb un poquet de sucre i col·locades per damunt, queden boníssimes. Després hi ha gent que li posa el típic, no?, arengada, o li pot posar ceba confitada, formatge de cabra, i després en tenir tot això llest, com que la base aquesta no du llevat, no em porta a tovar-la, a foc fort, és a dir, uns 200 graus en el forn, a dalt i baix, i més o menys costaria uns 30 minutets a dins el forn. I ja ho tenim. Hi ha gent que el que fa és les bases de les coques li donen una precocció sense farciment per damunt. Però a mi no m'agrada massa. A mi m'agrada que tot se cuini al mateix moment. I la capeta de damunt de verdura ha de ser lo suficient per tapar tota la base de la coca, però tampoc sigui massa gruixada, que no hi hagi massa verdura, per si no durant la cocció, aquesta verdura amb olla brou, i listos. També, que és una bona idea, per si voleu fer una miqueta variat, és en tenir la base aquesta de la coca de verdura,
Plateu a rectangles amb un tallapastes enrodonet i cada un d'ells l'acabau pintant-la, per exemple, una amb un pot de prevavort, l'altra amb un pot de cúrcuma, l'altra amb curri, i cuinau aquestes basses totes soles, sense res. I després, a banda, sí que podeu preparar el trampó, podeu preparar unes aubergines escabetxades, qualsevol coseta que podeu posar per damunt i teniu les basses cuinades, com si fossin galletetes, i damunt poseu aquesta verdura. Té un acabament diferent, una miqueta variat de lo que és normal. M'encanta aquesta idea, Juan. Sí. Jo crec que ara mateix ja acabes de donar moltes idees als oients. I després, un altre consell que us dono, mira, si ja vols sorprendre en el comensal, damunt la balanganeta que tu posis en el forn, hi poses un parell de forquetes o cueres. I aquestes basses les col·loques, diguem, per damunt la cuera o per damunt la forqueta, de forma que una vegada cuites te quedin com ondulades. Aquí pots innovar i fer el que vulguis. Les verdures crues d'estrampó per damunt, unes sardinetes torrades i desfetes per damunt, un pot de formatge de cabra també i un poquet de gratinador. Ja pots fer el sopar d'avui vespre, tens aperitiu, vamos. Jo estic salivant, que bo. Quina bona idea, Preparat. Beníssim. I doncs, si voleu idees per sopars d'estiu o per dinars d'estiu, aquí me n'ha deixat moltes avui en Juan Antonio Fernández, que és cuiner, professor de cuina, si és Guillem Colom Cases Noves, i com sempre, Juanan, moltíssimes gràcies i bon estiu. Moltes gràcies a vosaltres i sobretot bon profit i que gaudiu molt de l'estiu, de les platges i del menjar. Bones, som en Quico Martorell del restaurant Can Boqueta. I mireu, vos explicaré per fer un bon sofrit. Quina és la base? Pues la base anirem per lo primari. All, ceba i tomàtiga. A partir d'aquí, si tenim clar com se cuina això, podem fer totes les variants que vulgueu. Però vos explicaré el que m'han dit jo talment. Jo m'han dit que m'ha deixat de floritures i que primer aprengués a fer un bon sofrit i que després ja parlarem de tot l'altre. I això ho tenc gravat. És molt important tirar-li sall el primer soli, perquè sall és el nostre xivato, és el nostre cueta, que mos diu quan soli està a punt, perquè és molt important que un sofrit soli estigui a punt. No podem tirar la ceba picada en soli fred, ni tampoc massa calent perquè el cremarem. Ha de tenir el punt exacte. I sall és el que mos cua quan aquell oli està a punt. La ceba ha d'estar picada, si pot seguir nevat, però qui no tingui experiència, hi ha tot tipus de maquinetes que la piquen molt bé, la ceba. Però, bueno, anem a tenir una cebeta quadrada de petitons, intentar que el tall sigui el més parescut possible, perquè, claro, és molt important que no se mos quedi o crua per una banda o massa feta per l'altra. I primer, diguéssim, quan ja tenim aquell joiet, una fueta llorer si voleu, vale? Aquell joiet mos avisa i tirant la ceba. I aquí sí que és molt important, hem de tirar la sal, perquè això accelera el procés. La ceba comença a suar. I el sofrit no és una fritura, com vos he dit, no és un pochado que tirant verdures i que comencen a fer aigua. No, no és això. El sofrit és una brega entre que sol i confita aquesta ceba i que la ceba va mullant el seu suc a poc, però d'una manera que mai fa aigua. Quan aquesta ceba ja queda transparent, se mos ha cuinat bé, que té el seu punt de sal, tot, perfecte, és moment de tirar-li resta d'ingredients. Volguéssim fer ara per una bolonyesa, doncs jo vos diria, poseu pastanaga, sofregim pastanaga. I el darrer, sí que vos recomano, és la tomàtica. A veure, jo m'encanta, vull dir que així, tomàtica en ramellet, reada en l'alrededor de tota la vida, talls per la meitat, i ja la tomàtica de ramellet és perfecta, perquè té el punt exacte d'aigua perquè no fer-ho massa igualat, perquè, clar, si empleu una tomàtica que té molta d'aigua, senyores, el que ens passarà és que estiren 2 hores esperant que reduesqui aquesta aigua. Clar, l'ideal seria llevar la part de dins de la tomàtica i deixar-la més a popa. Però, bueno, fer-lo amb tomàtica ramellet, que el resultat serà bo, serà coronut, i aquesta base, per fer un bon sofrit, la podem pegar per fer qualsevol coseta. Vinga, mem, ja m'ho direu, mem, que tal ha anat. Vinga, besades a tots, gràcies. Viu l'estiu, IB3 Ràdio.